Hola, bon dia. Soc José María Bolufer i presente el projecte que hem fet la meva dona i jo d'elaborar vins, oli en una finca agrícola en Teulada. Vam començar deprenint a fer vi, practicant des de l'any 2000 aproximadament, i van legalitzar un xicotet celler en Benitatxell, en la casa que van heretar dels abuelos, una casa pancera. Posteriorment han tingut ocasió de traslladar-nos aquí i aconseguir en esta finca l'objectiu de recuperar les tradicions de lo que eren la vida agrícola de la Marina, fent vi, fent raïm, fent olives, intentant fer oli també, i en fi, intentar que esta finca puga ser autosuficient i puguem rentabilitzar-la per a que siga ella per si mateixa puga funcionar. Cosa que en este moment encara ho veiem difícil, però bueno, pot ser possible, no? Pot ser possible. Entonces, les experiències que van dependre en Meritatxell van començar primer recuperant vinyedos dels abuelos, vinyedos de Moscatell, eren tots ells. Van aprofitar per a fer les primeres plantacions de legalitzades de raïm, de Giró en concret. Van adquirir també una finca en Xaló per a plantar de Giró vell en una zona molt, considerem que molt interessant, una ombria que és de pedra, que recorda els terrenys de Châteauneuf-du-Pape, i estaven plantats de Giró de fa molts anys, que és un poc el vi top que volem aconseguir, no?, en este Giró. També van experimentar en Benitatxell elaborar vins de Trapadell, que és un raïm que només el conec jo en Benitatxell i Teulada, no el conec en pobles de la Vall del Pop. Amb este Trapadell van veure que era interessant el vi que sortia, un vi blanc molt... Teòricament era un vi neutro, no? Però bueno, si s'elabora en fred, en acer i tal, aconseguim que tinga els seus aromes, es mantinga. I això ens va portar a plantar raïms de Trapadell a Teulada, no? Total, que entre el Moscatell que tenim, el Trapadell que han plantat i el Giró, són les tres línies de vins que fem, no? A banda d'això, tenim també un camp de Xirà, que és molt interessant, molt prop de la mar. Estem fent un Xirà totalment opost a Xiràs d'altura, a Xiràs de muntanya. I l'últim que han plantat ha sigut Tintorera, aquí en Teulada, en esta terra blanca, calissa, per a veure què mos aporta com a complement d'estos tintos. Total, en fi, portem ahí totes aquestes varietats, estem veient a veure quins d'elles, en alguns casos, alguns anys, aconseguim vins que considerem de nivell, en altres no, tenim ahí molt de volumen de vi que ha sigut simplement experimentant, sense que l'hagin embotellat ni venut, i en aquestes estem. Utilitzem el local, és molt interessant, és un riu rau antic, dels grans riu raus que n'hi ha en Teulada. Teulada és un dels pobles on probablement més riu raus hi hagi i de més nivell, no?, en quant a volumen. Aquí els quintals de panses que es farien devia de ser tremendo, perquè estem en una zona més fresca de Teulada, amb la qual els antics llauradors i propietaris d'aquestes finques es van veure obligats a construir també estufes per a poder secar la pansa en tota aquesta època de setembre o octubre que venien les pluges. Entonces són riuraus tremendos en la seva estufa adherida, a més en èpoques distintes. El riurau està fet a principis del Dèneu, per exemple, i l'estufa ja cap a finals del Dèneu, quan ja el rendiment que portava la pansa obligava a mantindre, a fer una estufa per aconseguir fer més quilos encara de pansa. Tots aquests riuraus antics, alguns d'ells enderrocats, però d'aquests riuraus que encara es mantenen, és on hem aconseguit nosaltres centralitzar tota la nostra elaboració de vins. Llavors la producció la tenim en Xaló, Benitatxell i Teulada, i el que és l'elaboració van començar en un principi en la caseta dels abuelos en Benitatxell i ara estem traslladant-la i centralitzant-la en Teulada, en aquesta finca, que volem que sigui un poc
el buc insígnia nostre, no? I en el que no sols hi hagi pues, vinya i vi, sinó també olives, oli i altres tipus d'espècies agrícoles, pues, graners, per exemple, i, en fi, en tot això, a veure si aconseguim que la finca pues, pugui ser autosuficient, no? El nom seria, el nom que van posar al celler, al Ter de Benimàquia, és perquè, quan, clar, quan van començar en l'any 2000, penseu que en aquella època bueno, la gent que tenia moscatell renegava del moscatell i deia, no, bueno, aquí lo important és fer tempranillo i fer vins de cabernet i de tempranillo. Nosaltres ja vam vindre en la idea de recuperar els orígens de les nostres terres, no? I van conèixer el professor Ava d'Història en València, en la Facultat d'Històries de València, que ella mos parlava pues, de l'Alt de Benimàquia, que era on s'havia fet la primera vinificació en el Levante espanyol, el llamado Levante espanyol, i probablement una de les primeres vinificacions, de les primeres cellers d'Espanya, no? Per supòs, molt anterior als que després vingueren fets pels íberos. Tots estos, este celler pues, estava, diguem que la informació la van portar els fenicis d'Ibiza i probablement estos fenicis també feren cellers a Màlaga. O sigui, probablement la zona de Màlaga, d'Andalusia Sud i en este llevant l'Alt de Benimàquia foren dels primers cellers de la península ibèrica. Nosaltres vam vindre aquí en idea de recuperar lo tradicional, lo antic, i per això li vam posar este nom simbòlic de lo que volíem era recuperar lo antic, o sea, llum de les tendències d'aquella època, que era, pues, bueno, pues, eren les varietats millorants franceses i les varietats millorants espanyoles, com era els riojanos, no? Clar, conforme ha passat el temps, realment el celler de l'Alter de Benimàquia és un emblema, és un símbol de la comarca, no? Jo considero que quan acabem ja de fer aquí la centralització del nostre celler en esta finca, pues jo crec que hem que deixar el nom de Benimàquia com a un ente històric de tota la comarca i quedamos en el nom de les bases, que és el nom que té esta finca, no? Esta partida. Esta partida és està al costat de la carretera Teulada Benimarco i és una zona la més fresca de Teulada, la més que en hivern pues, neva i hi ha gel, està portat per uns, recorre tot el que seria un afluent del Gorgos, que és en fi, no, és un vall innominado, no? Un riu innominado, però que li dona unes característiques d'aquesta zona seria, del punt de vista geològic, seria una mescla entre el que seria el sinclinal de Benissa Teulada, que és un sinclinal per a continuar en l'anticlinal de Bèrnia, este sinclinal de terres arcilloses, calisses, de terra blanca, junt, és una simbiosis entre això i el que seria un afluent del Gorgos, que seria el punt final de la finca, diguem, geològicament, seria Valle del Gorgos. O sigui, és una mescla sinclinal Benissa Teulada en Valle de Gorgos, al ser un afluent que acaba en el Gorgos per la cantera de la zona de la Garganta de Gata, no? És una zona geològicament molt interessant, climàticament molt fresca, i creiem que té un potencial pues, molt bo. En fi, el projecte és anar fent distintes vinificacions en distintes parcel·les que tenim, i ens van integrar, van ser també dels fundadors del grup de bancals de vi, aquesta associació que està fet per cellers de distints pobles de la Marina, en distintes terres, distints climes, i crec que nosaltres aportem la personalitat de les terres de Teulada, de les terres de Benitatxell, també portem parcel·les de Xaló, i en tot això pues, fem vins, que és molt interessant quan comparem pues els vins fets en Teulada, per exemple, o els que venen de terres de Tàrbena, per exemple, de terres de Xaló. En fi, en esta presentació el que vull és presentar-vos pues, és un projecte vitivinícola, no sols vitivinícola, sinó també agrícola
en quant a finca mediterrània, que porta també a tres varietats de cultius, com poden ser els olivos, no? Les olives i l'oli, i bueno, que tot això pues, arribi i apoye el que és la recuperació cultural, inclús econòmica, d'esta comarca. En fi, un saludo i espero que ens animeu a apoyar tots aquests projectes que van sortint i que anualment estem veient que cada volta estan i sin més cellers i més gent interessada en tots aquests projectes.